principis de segle, mon pare ja anava en el seu abuelo, en hivern treballaven en el torró i en estiu es buscaven la vida treballant en el xalat. Sortien de Xixona a buscar el lloc de faena on se vol. I allí en el poble ja teníem els pous de neu en els segles anteriors i es dedicaven a almacenar la neu i transformar-la en gel, perquè d'allí el tallaven en barres i el baixaven a vendre a tots els pobles de baix. Clar, una volta tens la tècnica de dominar el gel d'ahí a fer gelat, ja és un pas. Soc gelater, natural de Xixona i de quarta generació ja de tradició en este món tan apassionat. Mon pare va ser un dels fundadors de la marca que avui en dia es diu la Gijonenca. Al cap del temps jo em vaig començar a preocupar de què era jo i si em dedicava a aquesta feina volia dominar-la des del principi fins al final. No volia que algú me venera algo per jo tornar a vendre, no? I ja ve la inquietud per saber què n'hi havia dins d'un gelat. En aquest moment feia el que sabia i jo volia saber lo que sea. Tenies que ser autodidacta, perquè tot no teníem internet. No n'hi havia mòbils i no existia Sant Google. Per lo tant, la manera de saber-ho era buscar llibres de tot lo relacionat o paregut relacionat amb el gelat. I en l'aula comencem a provar sabors que puguin combinar i veure el resultat final. No sempre, no sempre les idees que tens arriben a una conclusió efectiva, però si es de veres que n'hi ha moltes voltes que dius, uau, això és sorprenent. Llavors tenien coses que no són gelat, com una tarta de Sant Marcos, i com puc fer recordar això en un potet i en una cullereta i que sigui impactant? Hi ha menjars que pots introduir-los dins del món del gelat. El gelat de boca no és el vinagre, està pensat per un aperitiu o per un entrant en un martini. I entonces és quan dius, ole! Estem intentant personalitzar el gelat i no que te venguen i no sàpigues eixir d'ahí. Claro, la nostra manera de treballar és un poc més difícil. Pensem que és més efectiu en el camí de formar professionals de la geleria més que venedors de gelat. Això és ser un gelater. Tindre ahí ese... Voy pa allá.